Seguirem recordant dones que avui no estan amb nosaltres, però que continuen estant en el cor de cada dona i en els nostres cors. Aquí estan, aquí. Sí, i el cas que després nomenarem. La Consola Carolina, però també la Carme Alemany, que sempre es va acompanyar en els debats, en les manis, etc. A la Cíntia Cogut, la seva amiga. A la Mònica Palència, que va morir. Jo sé de la meva fàcil, com deia l'Àlice. Totes són de llàgrima fàcil. La Natasha Stanirova, txetxena, que va morir assassinada. I com a no, també a la Dolors Julián. Després comentarem... I la Montse, i la d'això, la mare... La Montse Rebelló, moltes altres dones que ens han acompanyat. I després farem una mica de comentari dels cartells, que ha fet un recull així una mica històric, i els aneu mirant, i aneu xerrant i tal, i tancarem amb la cançó que totes ja sabem. I després a pica pica i ja ve. És aquí la Supergisela, que no s'ha entestat. Gisela, que es punxarà perquè va bé. Aviam, jo vaig entrar a Barcelona després d'estar una bona temporada. No se sent gaire, sisplau. Mare? Que no se sent, no s'escolta gaire bé. Ara, coincidència, sisplau. Doncs deia... Ah, oh, quin canvi. Oh, escolta, ara m'escolto jo i tot. Que vaig aterrar a Barcelona després de temps d'estar fora, perquè això d'aquí no ho veia gens clar. Havia caigut al mur de Berlín, llavors jo estava en aquell moment a les illes i la illa se'm feia, em tallava i volia arribar a Europa a poder caminar. Jo m'estimo molt a Europa i el que no vaig poder entendre és la guerra de Bòsnia. Que a Bòsnia hi hagués, que a Europa hi hagués una guerra i amb la crueltat i com s'havia estat preparant i tot, no m'ho podia creure. Llavors, a poc temps d'estar aquí, a la Sedeta es va fer un acte sobre la guerra de Bòsnia i estava però ple així i així. I hi havia una actriu, aquella estupenda. Bueno, però... No, una dada estrangera, una americana. I tant, que no m'ho podia creure, i deia, aquesta ja podria fer-me. Bueno, la qüestió, sí, la Vanessa Redgrave. Sí! Jo us ho prometo. No és veritat, no. Que no, que sí. Que sí, que sí. Si no era la Vanessa, la Vanessa. La qüestió és que sí que estava la Vanessa. I a més, res de sentar-la allà a primera fila, dir no, de veure-hi a la paret, eh? Allà no hi havia distincions. I aquestes dones em van agradar molt, però anem a prendre alguna cosa. I dic, què puc? Vine. I llavors vaig anar i a partir d'aquí ja la vaig liar perquè ja m'hi vaig quedar. Llavors, el grup de dones, que llavors venien, algunes veníeu de Doan, havíeu fet lo de l'OTAN, no? Jo ja dic, jo era fora i no m'enterava massa de res. Però de seguida vaig veure que era allà on havia d'estar. Aquí hi ha dues parts, una part és la part, diguem-ne, teòrica, que jo confiava moltíssim en tantes dones sàvies, perquè jo sempre, ara ja tinc una edat, però tota la vida jo he cregut que jo era la petita. A casa som quatre germanes, jo la petita, i jo pensava que les altres eren les grans, i les altres ho sabien, i jo no. I així anava la bona, a part de tot, trobar-te amb una Mercè Cervera, trobar-te
amb aquestes dones. Jo la Consol, la Carolina, que ho eren unes discussions i xuta, i filaven molt prim, molt prim, molt prim, molt prim. Molt, molt, jo em quedava en mitat. Després hi havia aquella política, la Ima Mayor, estava la Ima Mayor, i jo pensava que les polítiques sabien també més, no per edat, sinó per polítiques. Hi ha coses que no es poden explicar. Com una bronca. Li va fotre la Consol a la Ima Mayor, que va ser impressionant. Pues bueno, i llavors, així apareixen les dones de Bòsnia. I venen les dones de Bòsnia. I llavors què passa? Que les van distribuir per tot el territori català, que és molt maco, és petit, però no hi ha comunicació. Llavors unes estaven aquí, altres aquí, les altres aquí. I nosaltres una de les coses que vam fer va ser intentar que es trobessin, perquè elles es volien trobar, tenien necessitat de trobar-se. De seguida van aprendre molt bé el català i el castellà, però sobretot el català, és a dir, que quan els parlaven en castellà s'enfadaven, deien, si hem après el català, per què ens parlen en castellà? Jo, senyora, tal i qual. I una de les cançons... Diu, bueno, tampoc era... Sí, clar. I allà hi fumava, hòstia, no. No sé, ja tenim un cendrer, que hi ha un altre. La cançó que més li agradava era El meu país és tan petit. Aquella cançó se la sabia del tot, del tot. De seguir, bueno, llavors, què és el que fèiem nosaltres? Jo em limito amb la qüestió de Bòsnia, perquè després ja va posar la mare malalta, ja vaig dir que a la mare. Però vam fer, per exemple, el Festipau a la Sala Villarroel, que vaig conèixer. No, però no, és que hi ha una altra cosa. Bueno, el Festipau que va venir la Maite Martín, estava així, recordeu? Després aquella altra... Bueno, que va ser un exitazo total. Això per una banda, després hi ha totes les excursions d'anar amunt i avall, anar amunt i avall. Una cosa que es va fer, que avui m'hem recordat i que no ens hem amoïnat i hauríem d'amoïnar-nos, és que vam col·laborar amb el Tribunal Internacional de Crims del Bertrand Russell. Al Bertrand Russell hi havia un... Bueno, ja, hi havia un tribunal paral·lel a tots els tribunals i aquest tribunal es va celebrar a les Drassanes i vam aconseguir, bueno, no va costar gens ni mica, que una fiscal, la Teresa Conte, entengués la necessitat de determinar, és a dir, de qualificar les violacions com a crim de guerra. El tractament que se'ns va donar va costar el que va costar un cop allà dintre, però es va funcionar molt bé. És a dir, la Teresa Conte, fantàstica, perquè ella va fer la definició, però els nois estaven per protestar, que són les seves coses, i vam aconseguir que s'inclogués amb la secció lateral, diguem-ne, però sí. Bueno, tot això i vaig tallant, només us diré que ja sabeu que, bueno, que no mengen porcs, no? Que no mengen porcs, bueno. I llavors, bueno, hi ha una llei molt grossa i és que nosaltres sí que menjàvem porcs. I llavors, i va haver-hi un, el cònsol de Bòsnia, que estava a Madrid, el van convidar, al costat de l'Alfonso, no? el gallec aquell, i bueno, allà tota una cerimònia. Mira, ella també hi era. Però que no hi era. Doncs, bueno, unes fotos fantàstiques i tot el background aquest, o com diguen així, eren tot pernils. Tot pernils.
dic, poca sensibilitat, que no vegi. Llavors, ara que veig la Gabriela també va participar en aquestes jornades. Un altre que va participar va ser el Mendiluje, perquè després li va venir molt bé, molt bé, molt bé fer Europa per Bòsnia. A partir d'Europa per Bòsnia, a les dones per lo que fos, ens van deixar una mica així, i és una cosa que sempre va emprenya, que semblava que el Mendiluje sabia més que ningú, quan nosaltres sabíem molt i molt el que era el tema de les dones refugiades. I ara tinc amigues de Bòsnia. I les nenes aquelles petitones estan guapes. Bueno, així, així. I tenen criatures i tot. És un gust. Bueno, ja callo, eh? No sé, tan entranyable com dir que ha estat fantàstica, però és veritat que una de les dones palestines que s'ha quedat m'acaba de donar això. Però bé, m'ha emocionat molt perquè s'han sentit una mica agredides perquè portava una cosa en hebreu aquí. I estan en un moment de molta tensió, no? I encara que posa fi de l'ocupació amb Israel ja i amb Palestí, s'han sentit una mica com, pensar, és una cosa antiga, la coalició de Res per la Pau, que és la nostra feina, no?, de reunir. I aleshores m'ha demanat la deixar que posés un mocador i tot, i algú no sabia què fer, no? I ha anat molt així. I ara, abans d'anar-se'n, ha vingut a dir que sentia molt que es sentia malament i que em donava aquest mocador. És molt bé. Sí. Vamos a contextualitzar una mica el sí, sí. Que deia que en aquests moments les feministes palestines estan bastant radicalitzades en el sentit que és molt difícil, no, que és molt difícil fer relacions com abans havien tingut dones israelianes i dones palestines. La situació és terriblement horrorosa i de com puc estar relacionada o estar amb una dona que m'ha pres la casa, que m'ha pres tot. No? Vull dir que s'ha de contextualitzar una mica la postura d'elles, eh? Sí, sí. No totes les palestines pensen el mateix, ni totes les israelianes, però... Sí, sí, sí. Sí, però també la pena explicar la contextualització del temps de la coalició de dones per la pau. Sí, exacte. Perquè ja són molt joves, i segurament no tenen ni nascut. Ni nascut, sí, sí. Però s'han tocat. Sí, però bé, d'altra banda, nosaltres que coneixem molt bé aquest tema, amb molts conflictes, és, evidentment sempre hi ha el que nosaltres diguem, no? Que hi ha dones a tots els països, encara que estiguin els seus governs enfrontats, que estan per la pau, no? I a favor, però que costa molt que això sigui reconegut i evidentment l'hostigament que tenen de l'altra banda, no? Tan gran, no? És, fa que ja sigui molt complicada, no? La idea aquesta que tenim nosaltres, no? D'intentar doncs, que siguin veïnes i fer propostes de pau més enllà, no? Malgrat que estiguem en contra de les polítiques dels governs, no? Bé, això ja té a veure amb la nostra història, perquè sempre anem així, són coses d'aquestes, no? Però bé, només volia dir una mica que també avui és 24 de maig, que és un dia doncs, que fa 30 anys que el celebrem juntes, però des del 82 celebrem el 24 de maig, que és quan es va fer a nivell internacional, i que la nostra genealogia més propera, que no hi ha tan lluny, que és també la de Green and Common, que per tant va ser en aquells moments on va néixer el campament de la Pau de Greenham, que ara fan una pel·lícula meravellosa que es diu Les mares de la revolució, que l'estrenen el dia 6 a la filmoteca. Això és una altra cosa, però bueno, que és una cosa com molt important d'agafar també aquest 24 com d'aquest moment, no? D'aquest moment dels anys 80, que l'any 81 va començar aquest campament, no? I després doncs, va fer Doan en el 82, que vam començar a celebrar el 24 de maig. O sigui que portem molts i molts i molts anys celebrant el 24 de maig, fent que el tema de les dones contra el desarmament i per una pau que sigui la nostra i contra les guerres i pels drets humans de les dones sigui un tema de referència i que no mínim ens hagin d'escoltar una vegada a l'any d'una manera així com és oficial, encara que estem cada dia a tot arreu. No? Però em semblava important recordar-ho perquè doncs, és una data, sabem que les dates són, no? Són
no som el més important, però també està bé que te les fem nostres i que, no sé, avui m'ha fet il·lusió que no hem fet una entrevista que aquell xicot sapigués el que era el 24 de maig, jo m'he emocionat i que, ah, sí, i tu, com saps? Bueno, sempre s'ho havia preparat, no? Però vull dir que està molt bé, no? Aleshores, bueno, jo volia també dir que, com vam començar, com ha dit ella, que ens dèiem dones en suport de les dones de l'ex-Iugoslàvia, que volíem posar aquella pancarta negra que està tota tan falsos, tan típica nostra i tal, que vas quedar bastants anys fins que ens van dir dones per a dones, no? I em sembla molt maco dir que, perquè diguem dones per a dones, que oficialment es diguem dones per a dones per la dona, perquè dones per a dones no, hi ha massa confusió amb tantes dones, però ens sembla com molt important aquesta idea que vam començar a discutir, no? De sobre què volem dir amb la sororitat, no? És a dir, que no és que nosaltres fem suport i ajudem i no sé què, sinó que fem relació, no? O sigui que l'important de la política de la pau de les polítiques és la relació amb les altres, no? I que d'aquí, evidentment, nosaltres hem après infinitament més de les dones que estan en els conflictes armats, no? Que no nosaltres, no? Però jo crec que això és molt important i en aquest sentit aquesta celebració d'avui és de totes, de totes, no? O sigui que cadascuna de vosaltres que heu participat a tot arreu, que hi ha totes les coses que hem fet nosaltres des de cada dona, des dels vostres grups i tal, o sigui que és amb aquesta idea, no? De dones per dones, que quan parlem de les palestines, no és les pobres palestines, sinó són les poderoses palestines que estan resistint contra la guerra, que ens ha ensenyat com fer-ho, no? Com les dones albaneses, com les dones colombianes, com les dones txetxenes, etcètera, etcètera, no? I per això ens agrada tant reivindicar aquest nom de dones per dones, no? O sigui, perquè és un nom com col·lectiu i és un nom d'entendre la sororitat d'una manera donant molta importància, la millor importància a la relació, no? Que sempre una de les coses que dèiem i que també sembla maco de predir que, així com diguem que a les taules de negociació volem que hi hagi dones pels drets humans, dones feministes, perquè és una cosa imprescindible per aconseguir la pau, però també dèiem que el més important són les taules de te, que deia la Virginia Woolf, no? Que una vegada a la plaça Catalunya van fer unes taules de te que ningú entenia res, no? Que deia, no, és que és més important que una negociació dels governs, diguem, aquí fa tant, tu et quedes això, jo allà, tu ets el dolent i tal, si no, tranquil·lament tu, aquest d'aquí, doncs un bosni, una croata, un serbi, parlant, prenent el te i explicant, ai, tu tens els fills i diguem que treballes i que tal, ai, ets d'aquest poble, jo el conec. Això era la relació, o sigui, el que era la negociació. Aquesta és una imatge molt maca, que, no, de la Virginia Woolf, que ens sembla que també és una altra de les coses que volem tornar a implicar, no? El tema aquest de dones per a dones, no? O sigui, les taules de te com a eines de negociació de relació, no? Que és com molt més interessant, molt més important que les altres, que també són necessàries, imprescindibles i que sempre acaben fatal, però que volem indicar que vagin una miqueta millor, no? Bé, llavors jo crec que, bueno, que això són tota... no m'enrotllaré molt, però sí, però... Bé, vull dir que el començament va ser molt Bòsnia, que va ser una cosa superimportant i que jo sempre explico que de Bòsnia el que més em va impressionar amb de conèixer i tot el que has explicat tu i tal, era com les dones bòsnies ens havien dit que coneixien les dones sèrbies, no? Sabem que hi ha unes dones de negre a Sèrbia que estan a favor nostre. És a dir, tot Sèrbia és un honor, tots són uns assassins, però hi ha unes dones que estan a favor nostre, que hi ha unes dones de negre que estaven allà plantades. I hi havia una dona que això ho sabia, però això per nosaltres era meravellós, no? I que dèiem, la política dels petits passos, quatre batades aquí i allà, doncs resulta que aquestes dones bòsnies sabien que hi havia possibilitat de parlar amb algunes sèrbies, no? I que nosaltres dèiem, que nosaltres les coneixem aquestes, no? O sigui que podem donar fe que són realment estan contra la guerra, contra la guerra, etcètera, etcètera, no? I això també és un tema superimportant d'aquesta manera de treballar, de fer i de cultivar les relacions com la cosa més important del món, no? I, bueno, aleshores, el començament aquell, em passo ja ràpidament, el 2005 van fer les jornades aquestes, jo crec que va ser com el suport institucional més bonic, les dones de l'Institut Català de la Dona ens van donar suport per fer unes jornades, aquí la Maria Botell se les va
treballar, doncs, no? Però que va ser molt maco perquè, vull dir, que havien fet coses molt, molt importants com el festival i tal, el tema de Bòsnia i tot el tribunal, tot això, però aquesta va ser doncs, com una presentació en societat, no? En societat a banda del moviment feminista, doncs també del moviment de Catalunya de Barcelona, sobretot, no? I bueno, són aquestes jornades de les mediacions femenines que van venir també dones de tot arreu, del que hi havia, del Sàhara, de tot arreu, no? I això jo crec que va ser, tant, que estan per aquí, encara no sé si tenim, perquè som una miqueta... Sí, el tenim, no? Em sembla... El llibre, la llibre. Ah, el llibre, sí, sí. Vam arribar a fer un llibre i tot, enxantant, no? Perquè justament després d'això que vam fer aquest llibre i tal, no? Però em sembla important fer-ho, no sé si ho tenen recollit o no, no sé la documentació de l'ICB, però ho hem d'anar a buscar, perquè estan allà totes les ponències, o sigui, se suposa en aquell moment, nosaltres tenim algunes recollides a... de mala manera, però bueno, jo crec que va ser com molt, un pas, diguéssim, endavant, que la gent ens va conèixer i reconèixer, vull dir, ja l'any 2000 també l'Ajuntament de Barcelona ens va donar el Premi 8 de març, no? Que va ser quan vam començar a fer per una pau, o sigui, la nostra, el projecte, i després, com diu ella, també ens han donat un premi també a les dones palestines, a la comunitat palestina, que ens ha arribat a l'ànima moltíssim, i la UPEC, i bueno, en fi, reconeixements de moviments socials i d'això i tal, no? Però, bueno, sobretot, jo crec que tot el reconeixement i el suport han vingut d'aquesta casa, d'aquesta gent, i de totes les associacions que estan aquí a la casa, vull dir, que estic veient a la Maria, doncs vull dir-se citar a la marxa mundial que des del 2000, vull dir que és allò que dèiem, bueno, nosaltres som de la marxa, nosaltres som de dones per dones, però venim a tot arreu. I també vull dir com un acompanyament permanent, que donat la xarxa internacional que era Dones de Negre, que era la marxa mundial, que era també molt potent i que en els seus temes importants coincidien gairebé amb tots, no? I, i molts altres grups, eh? Però vull dir perquè això és que em sembla també com molt important i com d'aquesta idea que deia la Vicky, no? Que des de la casa, no? O sigui que el tema de l'antimilitarisme i del feminisme antimilitarista és un dels punts permanents, no? De la casa, d'aquestes llums que anem fent per al món, no? I bueno, llavors només dir-vos que per repassar algunes coses així més en tal, o sigui que hem tingut molta relació amb les dones de Palestina, com deia abans, o sigui perquè és un dels països amb el que hem tingut més solidaritat en el sentit de que han vingut moltes vegades a parlar dels presos, a parlar de les seves propostes. Hi ha molt 24 de maig que ja heu vingut totes a escoltar palestines de tots tipus de maneres, advocades, dones més activistes, han estat dones israelianes, i que explicant el que estaven fent, la dificultat que tenien per ser israeliana a Jerusalem, per exemple, i també la dificultat de relacionar-se amb dones palestines, no? Com tot això, vull dir que són una feina i unes propostes i unes pràctiques de pau molt complicades i que jo crec que hem après d'això, doncs, no únicament la força de les dones palestines, que també, no? I que dones palestines que poden venir aquí, que es queden allà, dones joves, no? Que deies que no ho coneixia, però dones joves, una que van venir aquí, no ara, que em deien que estaven estudiant i diuen, però per què us quedeu allà? Perquè estaven explicant que la seva ciutat estava destrossada i tot, i deia, ens quedem allà perquè es vegi que hi ha la possibilitat de canviar, no? De que hi ha un futur, no? I així ens n'anem, és dir, jo ho deixem tot a vosaltres, no? Els israelians, no? El govern israelian, que sí, no? Bueno, és a dir, són coses com molt, molt fortes, no? Perquè la seva situació en aquests moments, en aquests moments, i durant els 75 anys de la guerra, és terrible, no? Però, i és perquè sempre, doncs, elles, però vull dir, ens han vingut sempre amb propostes superrealistes de com fer-ho, malgrat també els seus polítics, els seus governs, les seves dificultats mateixes, no? Que són molt grans, no? I que cada any hi ha hagut moments molt diferents. Sabeu que Palestina havíem sigut un moviment pro-Palestina, ciutadà importantíssim i molt gran, i que ara són 150. Per nosaltres hi som, eh? Nosaltres, les d'aquí, hi som perquè ens continuem pensant en el dret dels pobles a existir i a vindicar, diguéssim, la possibilitat de fer-ho, no? Després, he vingut moltes, però vull dir que Afganistan també ha sigut un altre tema que vam treballar moltíssim i que vam portar aquí les dones de Rawa, les dones de Hauka, que també ens han ensenyat moltíssim, no? com viure en la clandestinitat, posant-se en la seva... deixant important llibres per anar a fer escoles, escoles per les nenes i tot això. No? Tenien unes idees com molt bàsiques, no? Deien drets humans, els drets de les dones i la pau. No? O sigui, diu, amb això ja en tindríem prou, no? Per fer un país nou. No?
i la seva tasca, de, bueno, també a fora d'Afganistan i d'ara, bueno, s'ha anat com reproduir, perquè continuen tots els... Tot el que ha estat passant continua sent aquí, no? Avui la Nàdia no ha pogut venir perquè està fent xerrades, ens diu que ens estimen molt, que moltes gràcies, i a nosaltres li donem moltes gràcies a ella perquè és una dona de pau fantàstica, bueno, i la Xola, que no sé si ha arribat. La Xola! Bueno, totes les dones de... Jo crec que també d'Afganistan hem après molt i que des de... vam anar a les jornades de Còrdoba, que amb la, com es deia, amb la Bejat, que em deia que la seva àvia li havia dit que estava emocionada que anés a Còrdoba, perquè hi havia la mesquita de Còrdoba, no? I jo portava una trena més gran, llavors et deia, la meva àvia també porta una trena, i aquí és Còrdoba, que són també els meus antecedents, i nosaltres allà superemocionades, una noieta de 19 o 20 anys, no? Que venia a explicar que no oblidessin a les dones afganeses que estaven assistint, que estaven fent que les nenes estudiessin, no? Però ho dic perquè són petites coses que ens han implicat molt i que realment Afganistan continua sent un tema que de tant en tant puja, no? I de tant en tant torna a baixar totalment, no? Doncs em sembla també que és una manera doncs, com permanent d'estar-la i també trobareu molts 24 de maig i molts articles i moltes coses dedicades a aquest país. Després, passant molt ràpid, de les colombianes, que també no, com a anècdota, també un dia que la dona casc, va venir l'Alicia, que no puc vendre demà, no? Amb un llibre tot ple de coses de Colòmbia, d'ensenyar-me allò. Però de Colòmbia no feu res vosaltres, de Colòmbia? Jo, sí, sí, no, no, no sabem, sí, sí, no sé, no coneixem a ningú, però... I ella ens va ensenyar tot, però això, això, la ruta, però sí, mira, no fem, però sí, aquestes són fantàstiques, però veus que no les coneixem, no sé què. I nosaltres, bueno, bueno, presenta't. I aleshores, bueno, vull dir que va ser com d'una manera, com tots els països del món tenen conflictes i coses que ens van com portar sobre la taula aquest país i de poder venir dones de la ruta i de l'FP, que estaven fent uns estages aquí i també tenir una relació directa d'estar en el grup, no? Que també jo crec que en aquell moment, en el moment que dones per dones, venien totes les dones que venien de fora, pum, passaven per allà, una turca, una no sé què, i això era fantàstic, no? Perquè t'enriquia moltíssim, no? Perquè tenien com un punt de dir, aquí som de cada color, però anem a lo mateix, no? Sí, vull dir, llavors, que com deia jo, les discussions totes tranquil·les, en castellà, en català, o en anglès algunes vegades i tal, però que, bueno, llavors, bé, Colòmbia ha estat també un aprenentatge impressionant, perquè sabeu, Colòmbia, tot el que han estat fent, però també molts altres somnis i tots els colors que estaven ensenyant a cada cosa, que això el grau, que això la justícia, que això la veritat, que això no sé què, que les olles, i tot això que nosaltres sóc com quant de simbolisme per a les catalanes. Però al final, no vull dir que és allò que entrava una cosa, i elles no, no, nosaltres fem els altres somnis, posaven les olles, els colors, i nosaltres, vale, no, cap allà, el que diguin les colombianes. No, però ho dic perquè és també ha sigut com una pràctica, no?, de que els catalanes que som bastant així, pipa-pum, i som totes les perdones, que ho som molt, no, ens va donar també com un assentament de, no, dels masses, no? De com ens deien, no? Pues de tot el país, no? De com estava treballant, no 4 o 5, sinó milers i milers de dones fent, diguéssim, coses per la pau. No? I això ens ha anat acompanyant des del fabulós, tot el procés de pau, no fabulós el procés, però sí fabulós el treball que han fet les dones i que és el procés de pau més fantàstic que hi ha en el món. Escrit, altra cosa és que ho facin, que l'apliquin, no? Però vull dir que realment van aconseguir un projecte que entrava a tots els temes, a tots els temes, i això sé que són corrades, advocades, activistes, reclamacionals i tal, que realment es pot, no? O sigui, tenim un projecte feminista a tots els nivells, no? I el tenim aquí, concretat, no? Concretat, és a dir, només cal fer-lo, no? Bé, algunes coses s'han aconseguit fer, altres no, però és com volem dir, nosaltres hem vist el procés, no? Com ens estaven explicant, doncs ara no ens deixem estar, ara sí que ens deixem estar, ara venim, ara no tornem. Vull dir que era com participar, no? O sigui que des de dones per dones participàvem amb el seu propi procés i que quan s'acabava doncs, i patia perquè no sortia i perquè no sé quant, doncs tot això, no? Vull dir que també, bueno, crec que ha sigut una de les països latinoamericans llavors, que hem tingut una relació més sostinguda i tal i qual. Hi ha la Maria Eugènia, ens queda com a presència permanent. I totes les altres, evidentment, també doncs, ja veureu, no hi ha totes que hem deixat, però les dones de la ruta, les de la PP, que després també ens saluden i tal, no? Bé, llavors ara ja venir... Rússia i Txènia, que ho hem dit, també jo crec que també és un cas, ara que Rússia està amb les russes, amigues nostres, absolutament
malament, no? Perquè qualsevol protesta contra la guerra d'Ucraïna és un estat, no? O sigui que ja estan realment patint moltíssim en una cosa, les ucraïneses, també, eh? Però ho dic perquè en aquest moment de Rússia i Txènia es va crear una solidaritat també molt important, no? Els nuclis i tal, i hi havia accions supermaques, i ja l'hem explicat la Natàlia, que és una companya que van assassinar i tant, Txènia i tal, que va venir aquí un 8 de març a la plaça, no? Explicar-nos Txènia, la meravellosa que era, i també si hi ha un acte que a mi sembla que el trobo fantàstic, no? Que va venir una dona txetxena que ens explicava que van fer un acte a Petersburg, no? Que era tot de nens, que van venir amb un autocar, no? Nens i nenes, jovenets, a fer balls a davant d'una caserna, no? I ballaven balls txetxens, no? I jo vaig dir, però per què feien balls txetxens aquí a una caserna? És que si els soldats aquests saben el bé que fem, el bé que ballem, com és el nostre poble de simpàtic, això serà un pas endavant, no? Una idea fantàstica, no? O sigui, d'humanitzar, diguéssim, l'horror, diguéssim, a través del ball, del folclore, de tal i qual, no? Bueno, són coses d'aquestes, no? Com també la biblioteca, no? Que estava tota destrossada i elles agafaven els trossos de la biblioteca i recollien autors russos i deien, és que aquests autors russos també són autors nostres, no volem que es destrossin, volem que hi hagin llibres de dones i homes txetxens i txetxenes, però també volem que els clàssics russos que també hem viscut nosaltres estiguin fets, no? Bueno, petites coses d'aquestes, a part de les grans coses constants i de que realment les mares txetxenes van anar també amb les russes a fer intercanvi de presos, de fills, quan la guerra, no? com també han fet les dones saharauis, per exemple. No? Bueno, tantes coses que no puc explicar ara i que les heu anat sentint dia a dia, però que ens han com agafat molt. No? Pues tot ara descuidaré algun país i alguna dona dirà que serà horrorós, però jo els sé tots i ens els sabem un altre dia, que explicarem, podeu llegir-los i tal, no? Però, bueno, també vull dir tot el tema de centre mèdica, no?, que ens ha vingut des de Nicaragua, que ja era una cosa que teníem des de sempre, moltes dones havien vingut de grups de dones de Nicaragua i tal, però després va haver de venir, doncs, les mexicanes, Hondures, que precisament també ens sembla també molt maco reivindicar la Berta Cáceres, no?, perquè també ens ha donat com una altra manera, no?, que hi ha aquella frase tan maca que mai me'n recordo, però que és vosaltres teniu la bala. Vosaltres tenís la bala, nosaltres les palabras, la bala muere al detonarse, las palabras viven en replicarse. L'ho he dit en castellano perquè la Berta Cáceres hablava així. Sí, però és molt maco, no?, aquesta idea, no?, aquesta idea de que la bala, no?, es perd, no?, i canvi la paraula que queda, no?, i es pot escriure, es pot divulgar, es pot escriure, es pot cantar, es pot ballar, no sé què, no? I que també crec que és un altre dels moments més importants, i m'està dient la llum que estic entornant molt, però només jo crec que una mica, perquè veieu una mica el tarannà i les coses que hem anat fent de resistència, també d'intentar relacionar-nos amb tots els moviments socials, amb el moviment contra la guerra, vull dir que aquesta, deia la... que, sí, que les dones diem no a la OTAN des de l'any 85, és a dir, que ve de lluny la nostra resistència contra les guerres, contra la OTAN, contra etcètera, etcètera, i juntament també amb el moviment pacifista, antinuclear, etcètera, etcètera, que ens ha fet doncs, aquest seguiment i tal, no? I... Parlem dels dijous. Què? Els dijous. Els dijous. Ah, sí, sí. Encara no hi ha arribat. No, només volia dir una altra cosa i ja acabo de les actualitats. Era també que us recordeu que un llibre que deia si no puc ballar la revolució, la meva revolució i tal, aquesta frase i tant d'això, perquè es va fer un llibre sobre el tema de l'activisme. També em sembla això una cosa molt important, no? Perquè és introduir la cura en el tema de la pau, de la llibertat, de la veritat, no? O sigui que a més a més van veure, no?, en l'estudi que es va fer, com moltes dones activistes estaven supermalaltes, superdestrossades, sense feina, sense jubilacions, no? I això era una cosa com molt general, eh? I evidentment hi ha algunes que estaven en millors condicions, però que això era molt general, no? Vull dir que vam dir, això no pot ser, no pot ser, no? Hem de posar sobre la taula el tema de la cura i que no pot ser que allò s'estigui sostenint, diguéssim, tot l'activisme contra la guerra en situacions terribles sobre dones que no tenen deixar, no? Vull dir que no és que haguem aconseguit avançar molt, però com a mínim vam aconseguir doncs, dir que això no podia ser i que ens havíem de dir en els grups, no? Què es pot fer, no? I tu para i vés-te i agafa la feina i estigues 2 anys fora, sisplau, fins que estiguis curada, no? Vull dir, aquest tipus de
de necessitats, no? de posar en el tema de l'activisme el tema de la cura que havia estat doncs, nosaltres molt important. No? Bé, ja no us explico, amb Àfrica hem tingut menys relacions, però hem tingut relacions amb les dones del Sàhara, amb les dones del Congo, que també van venir aquí, amb les del Sudan, amb les dones d'Argèlia, amb les tunecines, això és més recent, també hi ha històries fantàstiques que ja no us les explico. I bueno, ja que ara estic veient aquí a l'Anna Vilelles, i he de dir que el 2000 hi va haver una resolució que el 325, que les perdones no ens la creiem gaire, però que en canvi va ser una resolució molt important perquè va ser consensuada per moltes dones. Hi va participar moltes dones, professionals, activistes i tot, dient que hi havia d'haver doncs, una participació de les dones en els conflictes armats, una sèrie de garanties, també s'ho ben explicat i tal, no? I això es va aconseguir, no? O sigui que això podem dir que és un èxit, no? Com dèiem, les violacions que tinc de guerra, no? Un petit èxit del moviment feminista, antimilitarista en general, no? Malgrat que s'han fet moltes altres resolucions, però és molt complicat. És molt complicat que es porti a terme, no? Que es porti a terme i que, bueno, malgrat que hi ha coses, eh? Si ara expliquéssim aquest tema, podríem veure els avantatges de les coses que hem fet. És a dir, que ens sembla fantàstic que recullin el màxim de coses, però sobretot ens sembla fantàstic que es facin. I per tant, sempre, sempre, sempre hem d'estar les dones organitzades, autoorganitzades, a tot arreu, quan hi hagi un conflicte, com hi hagi, quan hi hagi una negociació amb les taules de teu, amb les taules de negociació, perquè si no és impossible fer-ho. I per més inri, doncs hem acabat aquests últims anys amb la guerra d'Ucraïna, que, bueno, que també hem tingut a totes a on vaig estar una miqueta, no perquè no hi haguessin, que no hi ha tantes guerres obertes, que n'hi ha tantes, no? Però que també aquesta al costat, amb tot el tema dels refugiats, amb el tema de la relació Rússia i Ucraïna, també tan complicat i tan difícil per al moviment pacifista, etc. No? Que ens està costant moltíssim mobilitzar, no? Vull dir, farem ara aquí un acte, el mes que ve, no sé quan, sobre el tema d'Ucraïna i tal, que també és un conflicte molt complicat, ho dic perquè és que realment els temes que abordem són temes supercomplicats, perquè clar, quan hi ha un conflicte, hi ha una guerra, per molt feminista que siguis, et salten totes les alarmes, totes les coses, perquè t'estan destrossant la vida i la casa i tot això, i ho fan unes més que les altres, no? És a dir, que no sé, vull dir, com una petita cosa que també la Trinitat té a promoure la negociació, ja sabeu que inclús en el nostre procés vam tenir que parar i vam estar discutint també amb les dones de Vilallada, que va venir la Estassa a parlar, no, de les diferències entre nosaltres, de com l'estàvem abordant aquest procés de l'independentisme, com el passava pel nostre cos, com no, i jo crec que va ser interessant poder-ne parlar, no? Us ho dic perquè realment el tema de la pau no és aquestes noies que estan per la pau, que són molt bones, no, no? És un tema molt de fons, molt que toca, diguéssim, a la profunditat de l'ésser humà per ser realment humà i pensar que el planeta necessita la cura de totes les persones, de tots els llocs i que, evidentment, els estats, els governs, etc., no ho fem. En nom nostre, evidentment, no donem a cap d'ells la garantia, la voluntat de fer-ho, no? Malgrat que si sembla que siguin millors que altres, doncs millor, no? I doncs, amb tot això, només agrair-vos moltíssim, no únicament que veniu, sinó que heu estat sempre nosaltres al carrer i visca l'antimilitarisme, el feminisme i tant, esperem que tots. Bueno, ja veieu que 30 anys dona per molt. I això que ha anat tot ràpid. Llavors jo un petit comercial, que igual ho podíem dir després, i moltes ja ho coneixeu, però no totes. Demà, com cada dijous, fem la vigília, però demà serà una vigília especial. Vindran companyes d'aquestes internacionalistes que viuen aquí, de Palestina, d'Afganistan. Vindran i faran res, 5 cèntims de la seva realitat i tal, i posarem música i farem coses, i si plou, doncs posarem paraigües. Però intentarem demà... Me suposo que la gent ja se'l portarà, o una capa, o sigui que demà tenim això. Jo soc molt breu, només us presento, tot i que la Vicky ja ho ha dit al principi, ara hi ha un vídeo, hi ha unes imatges i uns àudios de dones que han estat amb nosaltres, amb les que hem tingut relació, que han estat durant aquests 30 anys,
i que els vam demanar que fessin res, un minutet i mig de què representava per elles aquesta experiència d'haver-nos conegut, d'haver treballat conjuntament, d'aquesta sororitat que establim entre nosaltres, i ens han volgut fer unes paraules. Llavors, pues, bueno, ara ja no hi ha més paraules nostres, que ja hi ha imatge. Excepte una que m'he descuidat moltíssim i és Dones, vida, llibertat! Dones, vida, llibertat! Dones, vida, llibertat! Les dones i danianes que estan aquí, que ens estan també donant una mostra. Vediamo Sasha Zaevic, sono una delle fondatrici e attivista del Movimento Democratico, gruppo femminista antimilitarista di Belgrado del Balcanis. Io tuve l'opportunità nel novembre del 1993, nel congresso femminista di Madrid, di incontrare in persona alcune compagne di mujeres di Barcelona, e desde entonces llevamo un montón de actividades. Yo no sé cuántas veces he ido por su invitación a Barcelona, luego ellas venían a atender nuestros encuentros internacionales de mujeres, la Red Internacional de Mujeres de Negro, y en otras ocasiones, y muchas jornadas también hemos tenido juntas, y luego también hemos organizado varias protestas contra la guerra y contra el militarismo. Nuestra relación siempre se ha basado en el internacionalismo feminista y en la amistad, en la fe mutua, la ternura y solidaridad, mejor decirlo de todo. Bueno, fuera la guerra de la historia y fuera la guerra de nuestras vidas. Em dic Salamana Estamani, soc membre de la Comunitat Palestina a Catalunya i també de l'Associació Junts de Jueus i Palestins de Catalunya. Estic aquí avui perquè és un dia tan especial per dones, per dones, perquè avui és el seu aniversari. Són 30 anys, uau, 30 anys de lluita, 30 anys d'un camí tan llarg, ple de lluita, de solidaritat, de compromís. 30 anys treballant cosa a cosa amb totes les dones que ho necessiten, amb totes les dones que manquen d'uns drets fonamentals com la dona palestina. Per això estic avui aquí, per dir moltes gràcies en nom de totes les dones palestines, tant a la diàspora com a dins de Palestina, perquè Dones per Dones són dones compromeses amb els drets humans i per això, treballant juntes, arribarem sempre més lluny. També vull donar-les les gràcies per l'últim projecte que vam embolsar aquí des de Barcelona per trencar l'esarmament entre Barcelona i Tel Aviv. Ho hem fet, hem guanyat, i dir-los moltíssimes gràcies perquè som dones estant en contra de les ocupacions i de les guerres, perquè a les guerres ningú guanya. Tots i totes perdem. Així que moltíssimes gràcies a les perdones. Seguirem lluitant juntes per fer un món millor. Us estimo molt. Què significa per a jo, dones per dones, la meva família? Perquè coneixem més de potser 22 anys, ho coneixo, dones per dones, i des de fa 14 anys que estic en Espanya, en Barcelona, i només no tinc ningú, però l'única família que tinc són dones per dones, que sempre estan molt a prop de jo, que sempre me cuiden tan bé, m'ajuden tan bé com mare cuida la seva filla. Seguir i trauma d'Israel, de las mujeres de Negro, de Bat Shalom, Bat Shalom del Norte y de la Coalición de Mujeres por la Paz.
Quiero felicitarlas en este nuevo aniversario de ustedes. Quisiera destacar algunas de las actividades que hicimos en conjunto, pero me es muy difícil porque fueron muchas, algunas acá y algunas allá en Cataluña, pero todas fueron importantes, y lo más importante fue sentirlas siempre compañeras, solidarias y dialogantes, a las que siempre pudimos tomar en cuenta, siempre las he sentido muy cercanas. Muchas felicidades y que continúen. Soc Yasmina Medina, us passaria de Bosnia-Herzegovina. La meva connexió amb l'organització Dones per Dones aquest any ha complert 30 anys. Representa que l'any 93 vaig venir a Catalunya amb un grup de dones i nens i nenes refugiats de Bosnia que van fugir des de que era de Bosnia cap a Catalunya. Des del primer dia, el Dones per Dones van estar amb nosaltres, sobretot perquè ens van ajudar a fer visibles les violacions massives que en aquest temps es van cometir en Bosnia i Herzegovina. També ens van donar un suport quotidianes, diàries, amb els problemes psicològics i altres que vam tenir en aquest temps com a les refugiades i un temps poc agradables. La meva, vull dir un gràcies per l'organització, per totes les dones que fan part de l'organització, per tota l'ajuda i suport que estan fent per dones en tot el món que estan en una situació delicada. I per fi, mai més ni una guerra, mai més ni una dona violada. En el año 2002, durante los días más difíciles de la Segunda Intifada, la fortuna me trajo a las puertas de Dona Perdona, de Caladona, y más específicamente a la casa de mi querida Gloria. Llegando a Barcelona, me encontré con Vicky y con Gloria, otras maravillosas mujeres que me enseñaron lo que es solidaridad real. Acá en el Medio Oriente nosotros estamos preocupadas por lo que ocurre acá, por el conflicto dentro del cual vivimos, y fue para mí una magnífica sorpresa conocer a mujeres que se ocupan de los derechos de mujeres en todo lugar donde existe peligro, discriminación, racismo y desigualdad, ya sea Afganistán, Centroamérica o África. Y por su solidaridad y su determinación de apoyar a todas las mujeres en el mundo, las saludo, queridas compañeras, las admiro y las quiero mucho, queridas hermanas. Yo soy Marina Gallego, coordinadora nacional de la Ruta Pacífica de Mujeres. Nuestros recuerdos han estado en toda esta lucha que hemos tenido a través de largos años contra las guerras. Por un lado, las guerras que se han generado en distintas partes del mundo, pero también la guerra en Colombia, que ellas han estado siempre acompañando en las denuncias y la protección nuestra. Tenemos que entrar en una era pacifista y de paz y resolver los conflictos de manera dialogada y pacífica. Felicitaciones. Desde Colombia, Barranca Bermeja, Magdalena Medio, las mujeres de la Organización Femenina Popular queremos decirle a nuestras amigas, compañeras de camino, gracias, muchas gracias, mujeres donas por donas, por su apoyo, por su solidaridad, por su sororidad, por su compromiso con la vida. Les queremos y les sentimos cerca desde la distancia y aquí en nuestro territorio. Muy buenos recuerdos de su visita. Felicitaciones en estos 30 años, mujeres, Organización Femenina Popular. A la vida daremos todo, a la guerra no daremos nada. Després he escrit que he vingut també de Rússia, però com que tenen molt de pànic i molt de por, no vol
i el nom, ni del temps ni de l'hora. Llavors ens ha enviat una nota. Me parece que todo Barcelona salió a la calle, las mujeres e incluso los hombres exigieron derechos para las mujeres. Esto nunca había sucedido en nuestro país. Todas las personas en tiempos difíciles y trágicos siempre están con los que luchan contra las guerras y por los derechos de mujeres y hombres. Especialmente hoy cuando mi país invade Ucrania y desata esta guerra terrible y sangrienta. Es muy difícil, es igual, y aún en medio de este terror, cada día en cualquier ciudad de Rusia, es muy difícil para nosotros, los opositores a la guerra, cuando por las palabras guerra y paz te pueden multar o poner en la cárcel. Hoy tenemos más presos políticos que en los tiempos soviéticos. Es insoportable la secuencia de que mi país es un agresor que mata gente y destruye realidades. Y aún en medio del terror, cada día en cualquier ciudad de Rusia, la gente se pronuncia en contra de la guerra. En Rusia tenemos un largo camino por recorrer, la aceptación de la terrible verdad y el arrepentimiento. Deseo que continúe en su causa feminista y pacificadora con la misma energía y solidaridad. A la mierda, la guerra. Paz a Ucrania, libertad en Rusia. Nuestra amiga desde Rusia. Enviada a través de la veena, que de tant en tant enviava una alumna de la facultat, però Virena, i feia el seu treball d'observació antropòloga en el grup. La Margalida va venir i us va presentar. Hola, bona tarda a totes. Res, primer de tot felicitar-vos, dones per dones, per aquests 30 anys, tots aquests 30 anys tan intensos i tan macos, no? Res, jo, bueno, la Vicky m'ho va demanar, que digués un poc unes paraules del meu pas per dones per dones, i res, doncs jo vaig començar fent les pràctiques d'antropologia amb dones per dones, quan encara era carrer Casp, en aquell despatx petitet, no? I res, i per suposat me varen enganxar, no?, amb la seva força i la seva potència, i mai les he pogut acabar de deixar, en realitat. Vaig acabar les pràctiques, vaig continuar amb elles, després vaig seguir pel món i bueno, vaig tornar a acabar a Barcelona, i quan vaig arribar a Barcelona el primer que vaig fer va ser contactar-los i dir-los que torno a estar a Barcelona, i per poc que podia pues, anava a totes les reunions, no? El que passa que sempre compaginant, no?, en carrera, en feina, en tantes coses, però clar, és que ells teniu tanta força que a vegades és difícil de poder-los dur el ritme, no? I res, doncs això, el pas de Calla Dona, de carrer Casp, en aquest meravellós Calla Dona d'ara, tant de records de 8 de març, de 25 de novembre, organitzant tants actes a la plaça del Pi, amb dones afganeses, palestines, no?, de tants de llocs. I res, espero realment que faceu 30 anys més, perquè la vostra tasca, o la nostra, vostra, jo la meva ja des de la distància, trobo que és superimportant aquesta connectivitat i connexió entre dones del món, no?, d'ajudar-se en aquests episodis de conflictes i de guerres,
i que res, que gràcies per existir, per ser en el món i moltes felicitats i esperem que 30 anys més. I una abraçada forta des d'aquesta serra de Tramuntana de Mallorca al fons. Un petó molt gran. Queridas amigas de Donis, perdonis, realmente estoy muy orgullosa, muy contenta de estos primeros 30 años por promover, sensibilizar la importancia de vivir y de construir sociedades sin militarismos, con pacifismos y feminismos. Creo que ustedes, con su trabajo simbólico, con su trabajo persistente y resistente, pues nos han dado también fuerza a otras mujeres feministas que también compartimos estos temas. Para mí es de una alegría muy especial poder decirles felicitaciones por esos 30 años tan significativos y maravillosos, donde además hemos podido compartir cuestiones, talleres, charlas, encuentros, vida, finalmente, una vida también compartida, a pesar de que estemos en diferentes esquinas del mundo. Y ustedes han apoyado a esas otras mujeres activistas, que como yo, también trabajamos por sociedades más pacíficas, sociedades sin militarismos y por sociedades sin desigualdades hacia las mujeres. Les mando todo mi corazón, todo mi un abrazo gigante y me hace muy feliz que estén cumpliendo esos 30 años, la verdad. Un abracito a todas, a Monse, a Gloria, a María, a Susana, también a esas ancestras, esas mujeres que compartieron y que ya no están con nosotras, porque ellas también nos ayudaron a forjar lo que hoy es Donas Perdonas. Y bueno, les mando todo mi abrazo. Vicky, no te olvides, te tengo muy presente, se me pasó. Entonces, María, porfa, envíales de audio a Vicky, por favor, que las quiero mucho y que las recuerdo mucho. Aquí estava Gàbia, encara. Quan vam fer, jo diria que va ser una festa de la casa de Tamaia, una de les dues festes. Vam fer un aula. També se'ns va conèixer en una temporada de que no es poden celebrar tots els aniversaris de totes. Ara ho hem parat perquè tenim totes una certa edat. Però sí que la gent va passar una altra vegada esteu aquí de festa. Glòria. Aquí està la Montse Roixeta que acaba de venir por ahí. Està Montse, hola. Ara no dieu res de les cares que feien fa i feia 30 anys. Oh,
Aquí, el que deien de les pancartes, ara ja les últimes jo crec que les van fer fer-les fetes, saps? No? Allò que... I aquí les grans manualitats de la Montse Cervera, que... i a l'Alícia, i pues, però les feia a mamà, retallaven les lletres d'aquella paciència. I per això les perdien pel camí, s'anava desenganxant. La Carolina mirava, com ja veieu. Aquí jo diria que això és casa de... No, això és una... Ah, cas, sí. L'aniversari de la Consol, que està guapíssima. Sí, sí, va ser l'aniversari de la Consol. Aquí la Montse i l'Ani, devia ser l'aniversari de l'Ani. Això sí, això és la cuina, diria que de la Glòria, de casa de la Glòria. Sí. La Maria, que surt per aquí, sí, de casa de la Glòria. I aquí al final, sí, de les mediacions de les jornades que anomenava la Montse, crec recordar que la dona que hi ha al mig era iraniana, o de Síria o d'Iran. Iraquiana, no sé, gràcies. Aquí la Margalida, va ser aquell dia que estàvem eufòriques. Sí. Seguimos con las celebraciones. Sí. Això és tot és feina, també hi ha celebració. I això, totes, moltes d'elles, gràcies a Caladona i gràcies a totes per haver-nos acompanyat durant aquests anys.